o no sé. Aquesta és la qüestió. Soc català. Ara bé, el verb ser es conjuga amb un altre verb, tant en castellà com en català, el verb estar. Allò, us en recordeu? Los verbos copulativos. Pam! Pam! Los verbos copulativos. Pam! Ser i estar. Ser, soc català. Ara bé, quin és el meu estat? Com estic? Quin és l'estat? L'estat és l'estat espanyol. És a dir, seria correcte de dir que soc català, som catalans, però com estem? Estem espanyols. Estic espanyol com qui està fotut, com qui està malalt, com qui està encostipat, com qui està com la Núria Feliu engripat, com qui està dret, com qui està assegut, com qui està cansat, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui n'està fart d'estar pagant. Aquest és el problema. Escolta, l'altre dia em deien, oye, y vos también soñáis en catalán. Esclar, home, i els nens petits ja el parlen, són intel·ligents, de petits. A Anglaterra també passa. Els anglesos, els nens anglesos de petits ja parlen l'anglès, tu. És una cosa impressionant, però bueno, a nosaltres ens passa el mateix, no? I vam preguntar-li a en Joan Fuster, magnífic escriptor, pensador, filòsof de Sueca, al País Valencià, i li vam preguntar, vostè per què escriu en català? I ell va contestar, jo escric en català perquè em dóna la gana. I ja està, no hi ha cap més raó. Per tant, podríem dir que ser catalans és una voluntat de ser. Som catalans perquè ens dona la gana. Siguem del color que siguem de l'origen que siguem, encara que diguin que no, encara que ara facin trobades i congressos aquí que venen a vendre'ns la moto amb la senyora Camacho inflant-se i omplint-se la boca d'ignomínies, de mentides, com és possible que gosi posar el nom del president Tarradellas dintre d'aquella boca per mentir, per manipular, com ho fa. És impresentable. Espanya, els espanyols ens han ultratjat. Alto! Alto! Perdoneu, no és així. Quan dic els espanyols, no em refereixo mai als ciutadans espanyols. Mai a la vida, mai, quan dic els espanyols, em refereixo als ciutadans espanyols. Em refereixo als governs i als poderosos, als oligarques espanyols. Els ciutadans espanyols són igual de víctimes que ho hem estat el poble envaït de Catalunya. Són igual de víctimes. Nosaltres vam patir invasió dels oligarques, de les forces espanyoles, dels exèrcits espanyols, del poder espanyol, i ells van patir el desterrament, que és un càstig terrible, perquè no m'imagino jo, tots els que, si algú ha passat algun exili, no m'imagino jo què deu ser haver de marxar per una qüestió no política, que també ho és, però una qüestió que és pitjor, que és la pitjor de totes, que encara avui l'estan patint milions d'éssers humans a la Terra, que és el desterrament per gana. Això és horrorós, és horrible. Haver de marxar perquè a casa teva, a la teva terra que tu estimes profundament, has de marxar perquè aquella terra no et deixen que et doni res. No et deixen, o sigui, els oligarques, perquè és d'ells, no te la deixen explotar i extreure les seves riqueses senzillament per subsistir. Quants no van venir d'Extremadura i d'Andalusia i de Castella-La Manxa actual, o de Múrcia? Quants no van venir aquí per gana? Així, moltíssims. Doncs mai ens referim a aquestes persones. Aquestes persones són ciutadans, són catalans exactament igual que nosaltres, perquè van decidir un dia establir-se aquí. L'Estatut, el pacte fiscal, el concert econòmic, cada vegada és una burla, cada vegada ha estat això. Una burla per part de l'Estat, evidentment, sigui del color que sigui, perquè aquí siguin dels uns o siguin dels altres, el senyor Rubalcaba ja es pot anar omplint la boca, que el senyor Rubalcaba a darrere, digui el que ens digui, està pensant en guerra. Està pensant en guerra, no en fer una guerra, no, amb l'Alfonso Guerra, perquè són uns altres els que manen.
La impertinència dels poderosos, què us haig de dir d'aquests poderosos del Güell, del Montoro, l'Hospital, la Llanos de Luna, la Sáenz de Santa Maria, tots els ciutadans, els ciutadans Partido de la Ciudadanía, el Rivera, el Cañas, el seu primo, no el primo del Cañas, el primo de Rivera, el Guerra, el Rodríguez Ibarras, Bonos, Peces Barbas, el Maruell de Pedro Jotas, Narro Pobre, bla, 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 bla. És acollonant. Tenim un festival, clar que tenim feina a Polònia, me cago en Déu, si no paren. No paren de fer-nos el guió, aquesta gent. Els catalans som com un tió. Som com el tió. Estem tot l'any a la llenyera, allà treballant, treballant molt, treballant, i aleshores arriba Nadal, bum, a principis de gener, a principis de desembre, et posen allà al rebost, a la galeria, darrere un silló al menjador, a la cuina, un racó, i vinga, et van donant menjar. Bé menjar. Patates, peles de plàtano, ous, una mica tot el que sobra, no? I aleshores arriba el dia de Nadal, patapam, et tapen amb una manta, et venen els cobradors d'Hisenda. I vinga, caga, tio, si no et tornarem els dos, si no cagues tu, Rufí, no et seré per dir, patapam, fas la gran cagada. Ja m'he donat 16.500 milions que se'n van i no tornaran. Se'n van, patapam. I vinga, quin és el premi? Que no et cremin a la llar de foc i una altra vegada al fons del graig a passar un altre any. Vinga, treballar per anar a produir. Una miqueta és això, no? Espanya té un problema amb els catalans. Espanya ens odia. Aquesta oligarquia, no em refereixo mai als ciutadans espanyols. Espanya ens odia, ens té sotmesos i ens odia. Porta 300 anys intentant, colonitzant-nos, prohibint la nostra llengua, abolint les nostres institucions, les constitucions, etc. Per què ens odia? Perquè afirmem que no ens sentim espanyols, que no som espanyols? I són preguntes que llenço, Ens odia perquè no entén que un cop hem barrejat la nostra sang amb immigrants també, espanyols, castellans, andalusos, d'on fossin, que venien. Aquests tots s'integraven a Catalunya, el 100% dels immigrants, això és una afirmació que faig contundent, el 100% dels immigrants a tot el món, arreu del món, s'integren tots el 100% en el lloc d'acollida. Només se sent una gota. Un cranc, Us he deixat de pedra ara. Clar, molts diran, no, el 100% no s'integren. El 100% jo conec que no s'integren. Jo dic que el 100% dels immigrants, aquelles persones que surten d'un lloc per buscar noves condicions de vida, noves oportunitats, millors condicions de vida pels seus fills, pels seus nets, tots aquells que marxen de qualsevol lloc s'integren sempre al 100%. Qui em digui, n'hi ha que no s'integren, els diré és que no són immigrants. Aquells que arriben a un lloc, que marxen d'un lloc per anar cap a un altre i que no s'integren, no són immigrants, són colonitzadors. Són persones que venen a imposar. Aquells que venen dient-te, me hablas en cristiano, porque no te entiendo, catalufo de mierda, aquests no són immigrants, mai. Aquests són colonitzadors, són els invasors, no? I amb aquests no s'hi pot fer res, aquests ja sabem qui són, tots en coneixem. Ens odien perquè som catalans. La catalanofòbia, una forma de xenofòbia molt extesa, que no és ara, no és ara això. Quevedo, fa unes afirmacions, llegiu, busqueu a internet, no començarem aquí a fer cites, però ja des de temps immemorials ja parla dels catalans com o sigui, per sota de la sola d'una sabata ens deixen. És impressionant. Per tant, ens odien per... Tenim una cosa guanyada. La xenofòbia. Saben que som estrangers. La xenofòbia és l'odi a l'estranger, no? Doncs saben que som estrangers, a casa nostra, però saben que som estrangers. Ja tenim molt de guanyat, clar, som polacos. Com assolir la independència? Hem de convèncer tots els que no han vingut avui aquí. Hem de passar a l'acció, hem d'estar fent coses. Això que estem fent és molt bo. És un orgull, avui,
dir soc català i que la gent et diguin sou aquells que aneu agafats de les mans i no sé què, o sou aquells que esteu que voleu no sé què i que et miren amunt, sou aquells de Barcelona que vau fer una manifestació gegant, pacífica, brutal, i et miren amb admiració arreu del món. Hem de ser pedagogs, hem de ser pedagògics. Ser català vol dir ser militant, vol dir explicar-nos, no hem de perdre la paciència, hem d'anar amb el somriure per explicar-nos, amb el somriure a la revolta, que deia el Lluís Llach. Hem d'argumentar, argumentem, ells no en tenen d'arguments, ells és no, no, no i no. Jo no desitjo cap mal als ciutadans d'Espanya, cap ni un. Jo desitjo profundament, pels lligams que tinc familiars d'amistat arreu i amb moltíssimes persones, vull que els ciutadans d'Espanya se'n surtin. Necessito físicament que se'n surtin, psicològicament necessito, espiritualment necessito que se'n surtin, perquè necessitarem tenir uns bons veïns, uns bons col·laboradors, gent amb qui puguem negociar. Jo continuaré anant a menjar el millor pernil del món, que el fan a Extremadura i a Salamanca i a Terol. Jo continuaré consumint Rioja, perquè m'agrada molt, perquè m'agraden els bons vins, i vinyes del Duero i tot el que vulguis. Clar que sí, i necessitem que els espanyols se'n surtin, que ells també es puguin desempallegar d'aquestes oligarquies, d'aquests grans poderosos que els manipulen, que els malinformen, que els tenen mal informats. Ara s'inventaran unes noves balances fiscals, esclar. I nosaltres ens ho passarem. Ai, senyor. Doncs ells imagineu-vos. Ells hi viuen cada dia, Els que ens diuen nacionalistes! Et diuen nacionalista, com si fos un insult. Si busques el diccionari nacionalista, aquell que estima la seva nació. I què és la seva nació? La seva gent, la seva tribu, la seva cultura, la seva llengua, el seu país. És tan simple com això. No és anar contra ningú ser nacionalista. És senzillament estimar el teu i defensar-ho, evidentment, com fan tot. Ells en diuen patriotisme, clar, però com que els hi hem pres la paraula nacionalista, ells en diuen patriotisme, no? Nosaltres també ho som, de patriotes, esclar que sí. Jo sempre els dic una cosa amb aquests, miri, no parlem de sentiments, perquè fins ara només he parlat de sentiments. Fins ara només he parlat de sentiments. Els podria dir que la independència és un acte d'amor. La independència és un acte d'amor. La independència és un acte d'amor cap a les generacions futures. Els hi podríem dir, mira, els catalans volem la independència perquè volem que els nostres fills tinguin millors oportunitats que nosaltres i tinguin més llibertat que nosaltres. I ells diran, ves, los catalanes solo pensáis en vosotros. Et diria, no, xato. Els fills dels fills dels fills dels meus fills, que és per qui vull el millor del món, els fills dels fills dels fills dels fills dels nets dels nets dels nets dels nostres nets seran també els teus, perquè tard o d'hora els nostres gens, com hem demostrat al principi, es barrejaran. Tard o d'hora. Segur que tots portem gens del Franco. Quita. Doncs sí, també segur que en portem algun. Bueno, això es cura sortint de la ignorància, culturitzant-nos. És molt fàcil de curar. Tenemos un edificio, vivimos en un edificio que es diu Catalunya, o Països Catalans. Vivim en aquest edifici i aquí som uns quants milions de persones que paguem un munt de diners a Finques Espanya, que són els nostres administradors, i Finques Espanya els hi paguem un munt de diners cada any perquè ens pintin el rovellat de les branes, que ens netegin els vidres, que els encrustonats de la façana, que ens arreglin les humitats que tenim a dalt al sostre i les humitats del sòtano, i que ens arreglin una miqueta el jardí de fora, i que ens arreglin l'ascensor, que tenim uns ascensors de pis en pis, uns ascensors de rodalies que són un desastre, que mig no funcionen, que sempre van amb retard, apretes el botó i surt al cap de 4 minuts, al cap de 20 minuts, al cap de mitja hora, que mai arriben a l'hora, per favor. I en canvi, quan els diem que no ens ho venen a arreglar, ens diuen, no, és que no podemos, és que aquella comunitat allí també lo necessiten. Cony, quan jo vaig a un restaurant i demano un menú de 25 euros i me'n posen un de 6, no em diuen, és que aquella taula d'allà ho necessitava, el seu? Escolti, deixi'm en pau, no? I a més t'hi fixes, i llavors diu, perdone, però Finques Espanya no tienen ni un crostonado en les paredes, que ho tenen tot molt ben pintat i molt ben net, que tenen ascensors d'alta velocitat que paren fins i tot en replans que no hi viu ningú. Sí o no? Que dalt al terrat hi tenen aeroports que no hi aterren avions.
Doncs miri, la resposta és no. No és ser o no ser nacionalista, és que, mire, a partir d'ara ens ho portarem nosaltres, que molt pitjor que vostès i que el senyor Rajoy i que el senyor Rubalcaba no ho farem. Segur que ho farem millor. Molt pitjor no ho farem. No podem ser un estat federal perquè només ens podem federar des de la nostra independència. Un estat decideix federar-se prèviament passant per la seva independència. És a dir, jo independentment em federaré amb vostè des de la meva pròpia llibertat. Ens federem? Sí. Si som independents, esclar que ens federarem amb Espanya. I tant si ens federarem. Per què? Doncs perquè moltes mercaderies d'Andalusia hauran de passar per aquí, per anar cap a França, per exemple. I haurem de tenir acords comercials i, per tant, arribar a acords comuns. Esclar que ens federarem, però des de la nostra independència. I ens federarem exactament igual amb França o amb Suïssa o amb qui ens doni la gana. Per què? Perquè tindrem interessos comuns. Primera i segona, per federar-se cal conèixer el significat d'una sola paraula. I aquesta paraula es diu respecte. Provem-ho. Provem-ho. Els nostres conciutadans, aquells que no estan que dubten, provem-ho. Ens posem de límit 20 anys, 30 anys. Seria just, no? De 300, un 10%, 30 anys. Ho provem. Si no surt bé, si d'aquí 30 anys som una república bananera, que justament és tot el que Espanya, l'estat espanyol, ha deixat d'herència a tot un continent, des de Mèxic fins a la Patagònia, repúbliques bananeres, amb tots els respectes cap als amics sud-americans que pugui haver aquí, però cada dia les vivim, predictadures, postdictadures, repúbliques dictatorials, cops d'estat, repúbliques bananeres. O sigui, la paraula banana hi és per tot arreu. Aquesta és l'herència administrativa espanyola, corrupteles, etc., corralitos, bodeguilles, tot el que vulguis. Aquesta és l'herència administrativa. Si no ens en sortim, jo seré el primer a anar per la castellana dient, por favor, déjame volver, de genolls, déjame volver. Mamà, déjame volver, madre patria, por favor. Jo seré el primer, us ho prometo. Algú es pensa que no ens en sortirem? Ens en sortirem. Bob el-manetes, ens en sortirem, diu la cançó. Doncs i tant si ens en sortirem, perquè som uns manetes, perquè ens agrada pencar, estem malalts de pencar i de produir. Ens en sortirem, i tant que sí. Només un detall. Malgrat ser repúbliques bananeres i que no se n'han sortit en aquests munts d'anys després de les seves pròpies independències, cap de les repúbliques, cap dels països que es van de les excolònies espanyoles, cap ni una no ha tornat. Per molt malament que els hi hagi anat. Cap, Ara, hem de ser implacables amb això. Ara, no podem passar 300 anys més. Ara, ni 30 anys més. Ha de ser ara. Com ho hem de fer? Units. Jo només votaré aquelles forces que sumin, aquelles forces que ens demostrin que pensen en el poble català i no en partits, sinó que pensen en el poble català. I ara la lliçó és brutal. Veure el president Mas i el cap de l'oposició Junqueras agafats de la maneta, encara que es presentin per separat, encara que facin el que vulguin, però tots a una, això és pinya. Això és brutal, això és una lliçó, estan aterroritzats. Allà a Madrid estan aterroritzats amb això perquè no havia passat mai. I a més, veure que els de la CUP també s'hi afegeixen i veure que Iniciativa també una miqueta i que no sé què. I que molta gent del PSC també s'hi estan afegint. Moltíssima gent, i el nostre aplaudiment és per ells. I només vull donar un missatge amb els del PP i amb els de Ciutadans. Sabem que dins de les vostres files també n'hi ha que podrien votar la independència, perquè es pot aplicar la independència. Podeu continuar sent fatxes, però catalans. Una vegada hi va haver un filòsof que ens va dir unes paraules que tots recordarem i que tots tenim fresques, i amb això ja acabo. Ens va dir: si ens levem ben d'hora, però ben d'hora, i ens posem a treballar, sense retrets, som un país imparable. Tots portem un Pep Guardiola a dins. Despertem-lo, desvetllem-lo i posem-nos a pencar. Visca Catalunya lliure!